Ja és ben estrany veure algú d'esquerra intentant enderrocar ponts quan els líders del partit només volen crear ponts amb Espanya. Ho he dit fatal, tio. Sí. Ja és ben estrany veure algú d'esquerra intentant construir ponts. Joder, és que no frase maca, aquesta. Muta mia. Ni la persona bondadosa. Quin és el follon més habitual amb el que us topeu aquí a Arenys Amunt? Sí, perdona, malament. Mira, Més de 10 pomes de relleno ja costa una mica de païlla, Per tant, més que penitència diré que prenguis àlbums. Això ho ha escrit ells. Hem menjat pomes de relleno per sobre d'altres municipis que mengen menys. Arenys Amunt és un poble que fa pomes de relleno. La gent li farà riure, això de 10, perquè és que una ja costa. 10 és una persona ja. 10 pomes al relleno i se les menja. És impossible. Apatrullando la ciudad. Apatrullando la ciudad. Una dona com jo no necessita cita prèvia. Anem! Guapo no som, però en fi, resultó, com diuen, no? Resultón, porta ulleres, és calvo, però és guapo, és fort, també fas natació. A més. Soc en David Fernández, de la CUP, i he vingut a Arenys de Mar, a visitar una de les celebritats del poble. Farem la GoPro o no?